No, nosaltres originàriament des de fa ja temps teníem l'etapa número 1 de Sant Cugat, era el foie caramelitzat amb poma al forn i marmelada de gerds. I llavors vam voler innovar també precisament per la promoció de DAM, i llavors va sortir l'etapa, que és un foie a la planxa amb marmelada de ceba vermella i cirera. Para nosotros particularmente ha sido algo muy beneficioso, ya que ha creado mucho movimiento aquí, tanto en los restaurantes como en la ciudad en general. Y nada, pues agradecer a todos y bueno, para nosotros ha sido una influencia grande el que la gente haya podido conocer nuestra tapa. Home, a mi realment, entre els 3 premis, el que hagi sigut haver guanyat la tapa popular, bàsicament que el públic que hem tingut ens hagi votat a nosaltres, crec que és molt beneficiós. Nosaltres portem molt poc temps aquí i ens ha donat, com comentava el Xavi, ens ha donat molt de bombo, molta sortida i molt de dinamisme al restaurant. No tenemos ninguna duda de que el año que viene vamos a participar, y más después del éxito de participar por primera vez y llevarnos este sorprendente premio.